15 glaçons d'hidrogen. El podcast de llengua i tecnologia de Softcatalà. Amb Aleix Vidal. I tornem a ser aquí un cop més per parlar amb vosaltres de llengua i tecnologia en aquesta taverna. La taverna dels 15 glaçons d'hidrogen. Aquest és l'episodi número 6. L'anomenem carboni carpelat. Aquest és el nom intern que els hi posem en els nostres episodis i que ve a ser una miqueta un joc amb els elements químics i la taula periòdica. Recordeu que al primer episodi li vam dir hidrogen hipercomplex, doncs anem jugant així una miqueta amb l'heli, amb el liti i un adjectiu amb la mateixa lletra per fer-ho una miqueta més divertit, com algunes distribucions de Linux, de fet. Ho vam comentar en algun episodi, així que si voleu recuperar-los només heu d'anar a les plataformes de podcast o a la nostra web i trobar-los. Jo, per si de cas, parlant de carboni, m'he guardat aquí un refresc de cola, per no dir marques, per anar passant el programa. I mentrestant us anirem fent 5 cèntims del sumari del programa d'avui. Per començar tenim una mica d'actualitat, com sempre ens la repassarà l'Artur. Em sembla que porta coses de Genome, del Richard Stallman, també parlarem un altre cop del tema de la veu i la tecnologia, que és molt important. I més tard en Xavi ens farà entrar al rebost per fer una mica de música, ja veureu de què va. I en Josep ens portarà una tapa de refranys, aquesta vegada una mica primaveral. I això que dèiem, que on ens podeu sentir? Doncs a les principals plataformes de podcast, a totes, diria que totes, però de fet, no totes. De fet, hi ha gent que ens diu, ostres, per què no esteu a l'e-books? Que jo faig servir e-books. Doncs mira, a l'e-books no hi som. Per què? Doncs perquè ens fa una mica mandra pujar els arxius del podcast manualment, per dir-ho clarament, i perquè no sigui dit també, perquè no està en català, i vist que tenen la seu a Sant Cugat del Vallès, doncs escolta, potser que posin la web en català i nosaltres llavors ens esforçarem per començar-la a fer servir. Amb tot, anem tirant ja cap a l'actualitat, que avui va planeta de coses. L'aperitiu d'actualitat. Hola Artur, com estàs? Hola Aleix, què tal? Doncs mira, esperant aquí que ens faci 5 cèntims d'aquestes noticietes que hem recollit aquest mes, no, diguéssim. El primer que veig aquí en el guió és que parlem una miqueta del Genome, no? Que, ostres, 40 versions ja portem? Com funciona això? Sí senyor, ja fa uns dies s'ha alliberat la versió número 40 del GNOME, del Genome, del GNOME, com sí, diguem-li com vulguem, sí. Hem passat, en esta versió 40 s'han canviat moltes coses, no? Però sobretot la nomenclatura de les versions, que fins ara es dia GNOME 3. I el nombre de la versió, no? El número de la versió. En este cas seria el 3.40, però ja s'han desfet de la part del 3. I directament ja a partir d'ara s'anomenaran Nome 40, Nome 42, 44... Ara ho entenc, perquè jo sempre era allò, entres al teu sistema operatiu de Linux, tries l'escriptori que vols i era allò, el Genome 2 i el 3, i ara pensava 40 ara, que... Vale, si és com si diguéssim seria el 340, però ara ja no li diran mai més 3, no? Exactament, ja basats en que sempre serà la versió 3, gran versió 3 del GNOME, doncs ja la 40, la versió neta 40. Escolta, i deu portar molts canvis o novetats, no? Suposo? Sí, a part del canvi de nom de la nomenclatura, han incorporat més de 24.000 canvis en estos 6 mesos de desenvolupament, entre correcció d'errors, noves característiques, i els més importants, així per resumir, seria el canvi de la pantalla d'activitats. Saps que quan en el nom vas al cantó esquerre de dalt... Ui, molt pràctic. Hi ha un text, Això m'encanta. Activitats i tu fas clic ahí i ja és un resum dels escriptoris que tens, les finestres, les aplicacions. Sí. Doncs ara la barra d'aplicacions que estava a l'esquerra ha passat a estar baix i els escriptoris són més fàcils de navegar perquè estan tots distribuïts de manera horitzontal. Pots anar
Val, o sigui, el que teníem les aplicacions preferides a una barra lateral a l'esquerra, ara van a baix, diguéssim. Sí, senyor. Val, molt bé. I la finestreta que teníem lateral d'escriptoris ja s'ha eliminat i ixen al fons de la pantalla d'activitats i pots anar canviant-los en les fletxes o en la rodeta del ratolí o com vulguis, i és molt més intuitiu, molt més fàcil. Molt bé, fantàstic. A més, s'han establit moltes terceres de teclat noves, no? Si fas la tecla super, esta que en les teclades normal té un símbolo de Windows, no? Bueno, els teclats de Microsoft. Sí. No? sí, anem a dir. Bueno, no, d'altres marques, però els que estan dissenyats per aquest sistema operatiu, no? Sí. Si fas la tecla super, que és esta, el alt, i després les fletxes de cap avant, cap darrere, cap amunt o cap avall, aniràs també canviant, navegant, traient la finestra d'aplicacions o baixant, aniràs navegant pel menú d'activitats i és molt intuitiu, molt fàcil. Molt bé, ens hi anirem acostumant, doncs. Sí. A més, una altra cosa que han fet han sigut millorar les aplicacions que venen per defecte a l'entorn d'escriptori, no? Com la de l'oratge, els mapes, el navegador, tot ha sigut un poc redissenyat, millorat, i vamos, si voleu de veure els millores de l'escriptori, només cal que actualitzeu a la nova versió i podreu veure en primera mà com ha canviat l'escriptori. Doncs mira, ja estic actualitzant, el meu Debian. Bé, i parlant de Debian, de distribucions de Linux, d'escriptoris, tenim un nom del món del programari lliure, diguéssim, no? Que torna a estar d'actualitat, Richard Stallman. Crec que hi ha hagut una mica de controvèrsia. Què ha passat, a veure, exactament amb en Richard Stallman? Sí, bueno, per a la gent que no se n'ha assabentat del que ha passat, o de qui és Richard Stallman, és, diguem-ne, el gurú, no? Un gurú del programari lliure, no? Va ser el fundador del projecte GNU, el fundador de la Free Software Foundation, que és una fundació que s'encarrega, no? De promoure el programari lliure a nivell internacional. Doncs este home, que sempre ha sigut, va ser el fundador, president, en 2019 va tindre una sèrie de declaracions desafortunades o relacionades en el cas aquest el cas Epstein, no sé si vos sona, un cas prou compromès. Complicat. I, bueno, es veu que es va mullar en algun aspecte que va ser, no sé si políticament incorrecte o com vulgueu dir-ho, però la gent es va enfadar molt en ell i això va provocar, no, que tinguera que dimitir com a president de la fundació. Bueno, i això va generar molt de ressò, no? En 2019, i des de llavors no ha tingut relació amb la fundació, però de fa uns dies la fundació ha anunciat que esta persona tornava a estar dins de la directiva de la fundació. Ah, carai. Així de cop? Sí. Així, sense avisar i sense explicar els motius. I, clar, això ha provocat que totes les figures o moltíssimes figures del programari lliure, no, de projectes molt importants dins del programari lliure, es posicionen en contra, no? Perquè aquesta persona ara ja representa una cosa prou negativa en aquest aspecte. I és com tatxar un poc la imatge, no, de les fundacions de programari lliure. I llavors estan tots en contra, han firmat una carta oberta per a demanar la seva dimissió. Està tot el món del software lliure, del programari lliure, està rebolicat, molt rebolicat. Sí, de fet, en les converses, en els nostres xats de Softcatalà ja ha sortit el tema, no? També, amb una mica de debat, també. Com dirien els meus amics del meu poble, n'hi ha salseo en el software lliure. I tant. Una copeta pel salseo. Escolta, i veig aquí que també tenim nova versió de l'Audacity, aquest editor de so lliure tan famós i tan comú en moltes escoles i instituts que es fa servir arreu, i també altres llocs professionals, diguéssim. L'Audacity, versió 3, veig, no? Sí, senyor, ja esta mítica aplicació de programari lliure d'edició d'àudio que és prou professional, que no sé si té ja 20 anys o per ahí de desenvolupament. No ho sé, però molts. És de les primeretes que van eixir en el programari lliure. Està actualitzat de la versió 2.4.2 a la versió 3.0.0. El canvi més gran en aquesta versió és que ara tots els projectes que feu, no, en el programa es guardaran en un únic fitxer que té un format concret, perquè fins ara, si tu fes els teus projectes de música o d'àudio,
en este programa i anaves a guardar els projectes, a guardar en una sèrie de fitxers individuals, en carpetes, i això podia provocar que es perdera algun fitxer en concret i que en tornar a obrir el projecte hi hagués un error. No? Sí. Les referències als arxius de tot el projecte les tens per allà repartides, no? I ara entenc que amb aquest fitxer ja internament ja guardarà tots els arxius i mitjans necessaris per obrir el projecte. Exactament. Ara només en un únic fitxer ja tens tot el projecte i només fas doble clic i se t'obri tot, no has perdut res i està tot ahí en el mateix lloc. Fantàstic, fantàstic. També, hi ha alguna altra novetat també? Sí, clar. D'alguns efectes o coses, no? Canviar el format aquest ha sigut una cosa tan important i tan gran que no han pogut incorporar moltes altres millores, no? Han millorat un dels efectes de so i han introduït una cosa que es diu Label Sound, no? Que posa etiquetes automàticament als sons, als silencis. No? És interessant, això. Sí, és molt interessant per detectar quan hi ha silencis, quan no. I han corregit vora 160 errors. 160 errors. Déu-n'hi-do. Bueno, ja se sap, aquests programes que abarquen tantes funcions i tantes coses, no sempre el codi s'ha d'anar netejant contínuament, no? I tant. I toca parlar una mica del gegant, un dels gegants de les GAFAM, en Google, però per alguna cosa positiva, si més no una mica, pel català, no? Em sembla? Sí, senyor. Ja és un tema que, de fet, no fa molt que comentàvem, no sé si al podcast o entre nosaltres, que el Google, el que és la gran empresa Google, té el seu traductor, que tu tradueixes al català qualsevol frase en qualsevol idioma, i després hi ha una iconeta en un altaveu que si tu fas clic damunt parla, no? La frase, la llis en veu alta per a que tu la puguis sentir. Sí, i que és un desastre perquè surt una veu robòtica que ni s'entén, Això és. I fins ara, però això ha canviat, això llavors ara. Sí, fa res, no sé quan va ser en concret, però no fa molt, van canviar aquesta veu robòtica horrible i ara és una veu prou més humana, prou més agradable, que tot i no ser perfecta, no? En altres llengües la veu és millor que en aquesta veu que han posat pel català, però ja és una millora, ja és un bon pas per a, no sé, una millora, no? Considerable. Sí. Ja dona gust, per lo menos, que puguis fer clic ahí que llitja la frase en una veu quasi humana. I això només, aquesta veu només funciona en aquest producte de Google, no, de moment? De moment només hem trobat que l'han canviat així, no? De moment que jo personalment hagi provat, encara no l'han aplicat a productes com el Google Maps, no? Que et dona indicacions de veu. Ostres! De moment encara no hem aconseguit aquesta fita de que ens doni indicacions en català. Però... Doncs mira que li fa falta, tant el Google Maps com altres... Bueno, l'assistent de veu mateix de Google, no? Que, I tant, el que Google... Però sí, en el Google Maps és una de les reclamacions, diguéssim, de les crides que fa més temps que corre per les xarxes, no? De poder sentir les indicacions en català, sobretot pels motoristes, Els motoristes, jo conec motoristes que van amb l'auricular, diguéssim, amb mans lliures i clar, que els hi vagi cling, no els hi serveix de res per saber si han de girar a la dreta o a l'esquerra. L'alternativa que és canviar-li la llengua a aquesta aplicació tampoc és... Sí. Molt bé, doncs a veure si Google va fent passes en aquest sentit d'anar incorporant el català com altres empreses i altres projectes que vagin incorporant la veu en català sobretot, Mentrestant, la comunitat anirà fent els seus passets per anar incorporant la veu al màxim de projectes i tenim que un d'aquests projectes que treballa per la veu en català ha arribat una nova fita, no? Common Voice. Sí, senyor. El gran Common Voice, que per a qui no ho sàpiga ja, si és un oient habitual del nostre programa ja ho sabrà, però... Estarà cansat ja, diguéssim. Si és oient habitual del 15 de les 11 d'hora, ja no estarà cansat de sentir parlar de Common Voice, crec. Però tu recorda-ho, que és molt important. Recorde que el Common Voice, com sabeu, és un projecte que forma part de l'ecosistema de Mozilla, no? Que el va potenciar Mozilla, el que fa el Firefox, no? I que prova de construir una base de dades de parells de text i veu, no? Amb el qual es puguen entrenar motors de reconeixement de la parla que permeten incorporar a qualsevol llengua, que siga l'anglès o el basc, el gallec, la llengua que siga gran o siga menuda, als assistents virtuals, no? Que es controlen amb la veu.
perquè de moment els assistents actuals només està l'espanyol, l'anglès, no? Les llengües molt grans, i no poden gastar llengües en menys pes per a fer-los servir. I aquest projecte el que intenta és que això canvie, que qualsevol llengua es puga gastar en els assistents de veu per a poder controlar-los, siguin lliures o privatius. I la fita, o diguéssim, que hem arribat ara, és que al català ja tenim més de 850 hores enregistrades, hores de veu enregistrades pels usuaris voluntàriament que han volgut contribuir al projecte, i a part de les enregistrades tenim més de 720 hores validades. Ostres, i què passa amb les 130 que encara no estan validades? Res, no té res que veure, no es poden comparar aquestes hores perquè són coses diferents. No? Una cosa és enregistrar veus, que és molt important, i una altra cosa és validar que aquestes veus que s'han enregistrat estan llegint la frase que toca, no? I no és una altra cosa. Val. És a dir, perquè dins d'aquestes 850 hores pot haver-hi alguna brossa, alguna cosa, algú que ha gravat, o que no algun és, silenci, no? O algun soroll. Val. Llavors, el procés de validació és molt important també, i cal potenciar això també, perquè 720 hores validades són moltes, però haurien de ser moltíssimes més per a que les hores enregistrades puguen tindre pes, es puguen gastar en una seguretat de que estan ben fetes. Clar. Molt bé. I per tant fem una crida, no? Des d'aquí, com sempre, cada episodi. Des d'ací vos animem a que participeu al Common Voice. Si no voleu donar la vostra veu perquè vos fa vergonya o perquè vos fa mandra, només validar els talls que altres persones han registrat ja és una ajuda brutal. I parlant de Common Voice, un dels projectes que veu de totes aquestes dades és el del nostre company Kieran, que, com vam comentar a l'últim episodi, ha posat en marxa assistent.cat. Si aneu a la web d'assistent.cat, trobareu una instància de Mycroft, que és un assistent de veu lliure que estem provant que funcioni en català. No? Ara mateix, si aneu a assistent.cat, una de les novetats és que... Artur? És que podem triar la veu de l'Ona o del Pau. No? Podem triar una veu femenina o una veu masculina, diferents tecnologies per a processar aquesta veu, no? per a fer el text-to-speech, que es diu en anglès, i bé, i moltes altres funcionalitats que podeu anar a provar, que és molt interessant. Sí, encara em va posant... Va canviant això, vam afegint novetats i noves característiques per anar provant, perquè es tracta d'això, de provar a veure com ens sortiria un assistent de veu en català i veure si algun producte o alguna marca o empresa ho posa en marxa, no? Et sembla si provem una mica a veure si ens escolta i si ens entén? Perquè a l'últim episodi ens vaig quedar amb les ganes de provar-ho, Sí, home, tira-li. Anem a provar a preguntar-li al Pau a veure si sap què és Softcatalà. Busca a la Viquipèdia Softcatalà. Permeteu-me cercar sobre Softcatalà. Softcatalà és una associació sense ànim de lucre, l'objectiu bàsic de la qual és fomentar l'ús del català a la informàtica, internet i les noves tecnologies. Veig que ens té fitxats molt bé. Escolta, Artur, li vols preguntar alguna cosa, tu? Jo no sé si podré, no sé si m'entendrà. A veure, provem, perquè aquí amb la connexió i tal també potser fallarà, però anem a provar. Vinga, jo obro el micro. Plourà divendres de Pasqua a Sagunt? A veure... si ho entens. Per al divendres 9 d'abril de 2021, a Sagunt, Espanya, no hi ha dades sobre la precipitació disponible. Encara no s'arrisca a la previsió meteorològica per divendres, Li hauries d'haver preguntat per demà. Llavors. Clar. Molt bé. Escolta, jo tinc una pregunteta al tinter. Deixa'm fer-li, Provo, A veure... Qui és l'actual president de Catalunya? No hi ha cap president actual de Catalunya, a Espanya. Toma, escolta, està al dia també de l'actualitat. Està al dia, realment és complexa la pregunta, però està al dia, molt bé. Escolta, doncs ens veiem a la barra, Artur, d'acord? L'aperitiu d'actualitat ha estat fantàstic, t'esperem al proper episodi amb més actualitat, però a la barra tornem a comentar la jugada. Vinga, fins després. Fins ara. I ens apropem cap a l'espai on guardem tota mena de perles del programari en català, perquè avui hi ha alguna coseta interessant.
El rebost digital. Vinga, tots aquells que sigueu músics, pareu l'orella perquè la proposta d'en Xavi és molt interessant, si no és que ja la coneixíeu, clar. Avui volíem presentar-vos un programa que pot ser de molta utilitat a tots els que sou músics. Tant si sou amateurs com si us dediqueu a la música de forma professional, en algun moment vos haureu trobat amb la necessitat d'escriure algunes partitures. Hi ha programes privatius molt coneguts que han sigut els estàndards de facto durant molts anys, però com ja hem dit, són privatius i a més, habitualment estan en anglès. Però això canvia amb MuseScore. Es tracta d'un programa de multiplataforma, disponible per a Windows, Linux i Mac, que inicialment era una funcionalitat de Muse, un programa de seqüenciació de midis. L'any 2009 va sortir una primera versió provisional, en la versió 1 disponible l'any 2011. La versió 3 es va alliberar el 2018 i l'última versió important, la 3.6, és d'enguany, publicada a gener de 2021. Té moltíssimes funcionalitats, una gran facilitat d'edició i una qualitat en les partitures generades que fa que no trobes a faltar cap programa comercial. Amb més de 200 contribuïdors, el desenvolupament del programa té molta activitat, amb dotzenes de millores i errors corregits en xicotetes actualitzacions que es publiquen cada poques setmanes. I com tots els programes que vos presentem en esta secció, està en català. Podeu baixar-lo des de la web de Softcatalà o a través de l'enllaç que trobareu a les notes del programa. I clar està, també podeu col·laborar amb la traducció si esteu interessats. Esperem que vos agrade. Parem taula. No marxis, Xavi, que avui ens ajudes tu per a taula. L'heu sentit a cada episodi, però ja és hora que ens expliqui una mica millor qui és. Vinga, ja pots començar mentre anem posant els coberts. Hola, soc Xavi Bars, un altre valencià que també forma part de Softcatalà. A més, soc de Benissa, poble de la Marina Alta que té el rècord de més gent col·laborant. Soc enginyer en informàtica de formació, vaig estudiar a la Universitat d'Alacant, i músic d'afició, toco l'oboe i una miqueta el saxo, i visc a Barcelona des de fa 8 anys. Allà pel 2003 vaig començar a col·laborar en la traducció d'extensions del Firefox. I el mateix Firefox, abans de la versió 1.0, encara es deia Firebird en aquell moment. I després vaig començar a contribuir en altres tasques, des d'ajudar al manteniment de sistemes, les xarxes socials, la integració d'eines lingüístiques, traductor, corrector i diccionari de sinònims principalment. Durant l'última renovació de la web vaig fer la tasca de coordinació entre les diferents fases de disseny i desenvolupament, i des d'aquell moment he continuat treballant en millores a la web. Escolta, Xavi, i de rossos què? Què en penses, tu? A rossos sí que en tinc opinió, sí. I és que m'agraden absolutament tots. Sempre faig broma de que si té pèsols no és paella, però encara que en tinga me la menjaria ben a gust. I si n'he de triar un, triaria l'arròs de putxero de polp, menjar típic del meu poble. Bé, doncs amb aquestes ganes de menjar arròs de putxero, ja comença a omplir la taverna, ja sentiu el xivarri. De fet, la gent té una mica de ressaca perquè hi ha hagut aquest canvi d'hora. És una cosa una mica artificial, jo no la porto gaire bé, però quan hi ha el canvi d'hora és que arriba o la tardor o la primavera. En aquest cas és la primavera i em sembla que l'etapa que ens porta en Josep va per aquí. Una tapa de refranys, amb Josep Closa. Bon dia, xiquets. Una flor no fa estiu ni dues primavera. Acabats d'entrar a l'estació on la vida torna a fer-se lloc a la natura, amb flors i plantes mostrant-nos la seva força, el refranyer català ens recorda que una flor no fa estiu ni dues primavera. Aquesta frase, recollida tant a la Franja com al Vallès, ens recorda que no tot és el que sembla. A Mallorca fan servir una frase semblant. Una oreneta no fa estiu ni dues primavera, recollida ja l'any 1910. Tot i això no és la variant més antiga que trobem del refrany. El 1831 apareix al Diccionari de Refranes Catalanes i Castellanos. Una flor no fa estiu.
però no tots parlen de flors o oronetes. Una mosca no fa estiu, una oroneta no fa primavera, una figa no fa estiu, etc. Perquè les aparences i les primeres impressions són enganyoses. També tenim per dir que molta aparença i poca realitat, molt soroll de boixets i poques puntes, molta fresa i poca endreça o moltes bufes i pocs trons. Però sabeu què? Jo em quedé amb una adaptació que van fer a Twitter. Una oronella no fa estiu, però alegra qui la viu. Apa, siau! Quinze glaçons d'hidrogen. A la barra. Doncs ens trobem a la barra, com sempre, per fer-la petar una mica abans d'acabar el programa. Recuperem a l'Artur, que el tenim per aquí, a la taula. Hola, Artur, com estàs? Hola, Aleix, com estem? Escolta, després d'aquestes ganes d'arròs, de putxero i de... De polp. De polp, exacte, de pop. I d'aquesta tapeta de refranys primaverals... Doncs escolta, no sé, jo estic una mica ja pesat, em sembla. Vols algun refresc, algun digestiu? Un digestiu. Exacte. Espera un segon, a veure, aquí, passa'm. Molt bé, fantàstic. Ja estem servits. Escolta, nosaltres sempre ens hem comunicat una mica a través d'internet, no?, Softcatalà. Inicialment fent servir llistes de correu, no?, que és una cosa que sembla que ha quedat una miqueta a la prehistòria, però que seguim fent servir. I... Pensa que en Softcatalà sempre hem sigut pioneros, sí. I en aquest cas del teletreball, perquè sempre hem tingut treball des de casa, des de que es va fundar. Cadascú a casa feia la seva faeneta i ens comunicàvem per internet, com hi havia en aquella època quan es va fundar. No? I tant, i tant. Llistes de correu, doncs llistes de correu. Exacte, llistes de correu. Segurament seríem els primers en fer servir llistes de correu, no? Doncs també hem sigut els primers en adaptar-nos una mica, no? Però la llista de correu sempre ha estat una mica el cens, no?, de Softcatalà. Hi ha una llista que és la general, no?, que és qui és membre de Softcatalà? Doncs qui forma part d'aquesta llista de correu, no? És un acte una mica oficial, hi ha un protocol, no?, per esdevenir membre de Softcatalà. De fet, està en el web el nostre web, ho podeu consultar, no és cap secret, però també tenim altres llistes per altres projectes, no? El del GNOME, com dèiem, del LibreOffice, del Mozilla, però des de fa uns anys, no?, que hem anat evolucionant una mica i la llista de correu ha anat quedant una mica menys utilitzada, que no l'hem deixat de fer servir, però hem anat passant a un altre mitjà, oi? Sí, home, conforme han avançat les tecnologies, no, han arribat els dispositius tàctils i que sempre duem damunt i sempre usem per comunicar-nos amb la gent, doncs hem evolucionat, igual que han evolucionat les tecnologies i els temps. Llavors, des de que vam conèixer, no, l'aplicació de Telegram, que és de codi lliure, entre cometes, no? Els clients de mòbil i escriptori. Hi ha part que no és lliure, hi ha part que sí, però ens encanta. La vam conèixer. Sí, com és una missatgeria instantània molt ràpida, molt senzilla, mos va agradar, no?, el concepte de triar en alguna, vam triar eixa, i entre les millores o les característiques que ofereix, mos ofereix una cosa molt pareguda a les llistes de correu que usàvem tradicionalment en Softcatalà, no? Que són els grups públics que poden obrir-se a les audiències o grups privats, no? I ahí podem fer grups també de temàtics com teníem a les llistes de correu electrònic. Exactament. Històriques de Softcatalà. Ara, a veure, tenim uns grans grups públics, diguéssim, que són segurament el més conegut és el de col·laboradors de Softcatalà, que hi ha molta gent que ens demana consell o aporta el seu temps, diu, escolta, jo vull col·laborar, traduir, jo vull ajudar, i molta gent, diguéssim, que hi ha allà, però a part d'aquest també en tenim d'altres, no?, de més específics, no?, dels projectes. El del Genome, per exemple, també és públic i hi ha molts traductors, diguéssim, que es coordinen a través d'allà, i també en tenim d'altres, no?, de diccionaris, del traductor, etc., de tecnologies de la parla, que és un dels que ha estat més actiu últimament amb tot això de l'assistent de veu, no? Del Microsoft, i també tenim un altre grup públic de disseny on convidem a dissenyadors que vulguin
col·laborar voluntàriament amb el disseny de web o de xarxes o disseny gràfic o com siga, que ens tiren una maneta perquè sempre fa falta això i no som experts que considerem. Bueno, i com que aquí a la barra sempre entre copa i copa sempre anem deixant anar una mica les nostres intimitats, doncs també us comentem que tenim uns grups privats, no solament el nostre, dels membres de Softcatalà, sinó que també tenim, evidentment, un grup per gestionar aquest podcast, un grup per gestionar els servidors i tot el tema més tècnic, també un de la web. El disseny web i millores, no? De fons, quan vam traure els serveis aquests de comptar síl·labes i les hores en català, tot això porta una feina. Tot es va gestionar a través d'aquest grup de la web, no? El grup intern que tenim. Però no només treballem, també tenim un grup del cafè de Softcatalà, que de fet, clar, tu com li dius en aquest grup? El cafè. Cafè, clar, però jo li dic cafè. Llavors que hem tingut un problema perquè l'accent és gràfic, clar, s'ha de posar, sí o no. Llavors, el nostre company Jordi Mallac se li va acudir de buscar el caràcter exacte de l'accent. No és ben bé l'accent circunflex, no? És l'invers. És el contrari, no? Exacte. I clar, llavors són dos accents, un obert i un tancat. Així que no tenim ni problemes a l'hora d'escriure les nostres diferents variants dialectals. Sí, i aquest grup és curiós perquè va néixer com una resposta a evitar tot l'espam que fèiem els mateixos membres al grup general, no? On parlem de coses serioses de Softcatalà i de tal, però com teníem, a voltes ens agrada parlar de tot un poc i de fer alguna broma, però com que el grup general no era massa seriós, no? No acceptava això. Crec que aquest fenomen de scissió de grups de WhatsApp i de Telegram, això crec que ha passat a diferents entitats i col·lectius, em sembla? Clar. De feina, etcètera, sí. El grup del cafè, no? És obligatori en totes les organitzacions que s'organitzen així. I el que és curiós és que el nostre grup de cafè també té les seves pròpies decisions, perquè ja en parlarem més endavant, però tenim un grup amb un logo d'una paella i un altre grup amb uns canelons, no? Això són de trobades que fem, però que ja us anirem descobrint en pròximes barres. Bueno, que fèiem, exacte, perquè últimament no n'hem pogut fer, aquest Nadal no ens hem pogut veure, però esperem que aviat sí, i us en parlarem, evidentment. Doncs escolta, aquest ha estat l'episodi número 6, esperem que n'hagueu gaudit, Artur. Com sempre, jo sí, sempre. I res, us esperem en el proper programa amb una mica més de llengua i de tecnologia. Mentrestant, només ens queda dir que... Jove xef, porti whisky amb 15 glaçons d'hidrogen, coi! 15 glaçons d'hidrogen, el podcast de llengua i tecnologia de Softcatalà.